Justament sortia del treball, justament he vist la policia i tal, i li he dit què ha passat aquí i tal, i m'han dit que podia ser que s'arrumbi l'edifici i tal, i bueno, que me tenia que anar ràpid, que fins la setmana que ve no puc estar per aquí. I no sé què passarà perquè tinc coses allà dins encara, i no sé si tinc que agafar més coses, si només 4 coses per aquesta setmana, però estic un poc assustat, la veritat. Jo vaig passar fa un mes i ja el vaig veure. D'aquí, perquè havia sortit un cruïe que ha un veïnat i me vaig posar en contacte amb l'arquitecte que feia l'obra aquesta i li vaig comentar bonament si podíem passar a veure-ho.